Venen de totes les facultats del país i es retroben en persona per primer cop d'ençà de la pandèmia. Els estudiants de Medicina són conscients que aquestes jornades a la UIB impliquen una gran responsabilitat. Complint les mesures, nosaltres més que ningú com a estudiants de Medicina les complirem 100%, sempre mascareta per tot, gel hidroalcohòlic. Per això, a més, han organitzat grups de treball independents sobre temes com les cures pal·liatives o l'accés, en un futur, al MIR. La pandèmia, però, els ha marcat fins ara. En que llega la pandèmia i comienza les classes online, notamos mucho como nuestra calidad de formación se vio mermada. Se suspendieron por completo las prácticas en hospitales. Si hubiéramos aprendido de cómo se vive la pandemia desde primera fila, creo que nuestra formación hubiera sido muchísimo más rica. Un metge pot aprendre del llibre, però fins que no veu un pacient i no pot veure la realitat d'aquestes persones i d'aquestes malalties, no estem aprenent de veritat, estem llegint un llibre. La Covid els ha reenfocat la professió. Me ha cambiado muchísimo. A raíz de la pandemia he visto la importancia que tiene la salud pública. Se ha visto la importancia de la atención primaria. A mi m'agrada molt el laboratori i justament la pandèmia ha fet que la part d'investigació i de laboratori estigui més punteros. Pensava que podria haver-me com desmotivat bastant en quant a la professió i, sin embargo, a mi personalment com que me ha dado más ganas de seguir luchando, seguir formándome, llegar a cuanta más gente mejor.